Tornem a estar a Tòquio? Per fi! Ai! Oh. Espera. Me nego a pagar per passar per aquí. Me nego. Bon dia, penya. Mira l'avioncito. Tornem a Japó. Aviso que tornem a Japó, però és que m'he perdut. Però és l'últim país, l'últim viatge, s'ha acabat. Havia d'acabar tot on va començar. Estarem envitats sol 12 dies al Japó. Hem fet una rutilla així molt ràpida de coses que no vam veure l'altre cop. I que me pierdo! Gent, tornem a estar a Tòquio? Per fi! Ai! El trobava molt a faltar Japó. Porto tot el viatge dient tornem a Japó. Per mi, impressionant, el país que més m'ha agradat, clarament. I tornem a estar a Tòquio. Sol estem avui, una nit. Per què? Perquè hem vingut sol per menjar el ramen que vam trobar així random al nostre barri d'abans. Llavors, l'hotel al nostre barri d'abans i el mateix hotel que volíem agafar era caríssim aquest cop. Llavors ens hem pillat un hotel una mica més lluny, però bueno, que estem a 30 minuts caminant del barri que estàvem abans, que és Nippori. I estem anant cap allà perquè volem passejar per aquell barri i concretament menjar aquell ramen. Així que sí, efectivament, la necessitat de venir a Tòquio ha sigut menjar ramen. Bueno, no menjar ramen, aquell ramen, és que era impressionantment barat també, i el vam trobar el primer dia que vam arribar, el primer dia que vam anar a menjar, i és, jo crec que el millor lloc que hem menjat en tot el viatge per mi. Bé, no, poder el millor no, però un dels millors que hem tornat express per menjar, hem tornat després a Tòquio per menjar sol aquí. Impressionant. Mireu, ens hem demanat això, que és el millor restaurant del món. I ens ha costat 6,30 €. Espectacular. Ara veureu el que és. El millor ramen de la història. Porto somiant amb aquest ramen els 3 mesos que portem fora. Està tan bo com te l'esperes. Sí? Més inclús. Si m'ha passat el mateix amb el pollo. Oh. Està espectacular. No puc dir més, vaig a disfrutar-lo. Amor. Bon dia, penya. Mireu quin solet fa a Tòquio. Oh, que bueno, que rico. Què anava a dir? Que sento com que des que estic a Japó i una mica a Xina com que m'estan tornant molt les ganes de fer vídeos, de gravar tot, penso en plan, vale, doncs això ho faig no sé com i això ho editaré no sé com. Que ho estava perdent una mica perquè jo crec que és a dir, Tailàndia em va agradar però no em va entusiasmar com Japó. Llavors per mi va ser un poc bajona i pues ara ho estic com recuperant, jo crec. És a dir, Xina ja ho vaig recuperar una mica i ara estic full gas, tope il·lusionada. Així que, vámonos. Hem vingut a un lloc superlocal a menjar això, perquè també ho volíem menjar abans de marxar d'aquí, que sol és arròs, carn arrebossada i huevo, però està espectacular. Mireu que pelos me llevo hoy. Amor, com està? Està boníssim. Tu quan comences a gravar, jo ja porto mig plat. Està boníssim. Mireu! A veure, per dintre... Uau, aquí hi ha la zona VIP. Mira la zona VIP. No tenim aquesta zona, Però mira esto. Què dius? Entenc que no serà així. Ens ha costat 15 per persona, que ens ha semblat car per ser un tren, però bueno. És aquí? Vale, falsa alarma, no era aquest. Normal, també t'ho dic. No és el super luxós, però és mola. Acabem d'arribar a Nikko i ja ens està encantant, és preciós, mireu això. Mireu, aquí està el nostre hostel, que després us l'ensenyo. Allà hi ha
una carretera amb arbres molt macos i tu fas així, aquí està l'estació i fas així, mira, montanyotes. Mireu aquestes muntanyes, loco. Neu? Hi ha neu. Toma! Oh, que maco! Sense vídeo. Hòstia. Espera. He tret una gorra ja perquè la de l'Èlia, que també va dir, ara portaré aquesta de moment. La vaig perdre. Al cap d'un dia la vaig perdre. Bueno. No sé què em passa amb les gorres, però jo necessito una gorra perquè jo sempre porto gorra. Però bueno, és que les gorres que vaig trobar a Xina eren feíssimes. I vaig dir, no. Vaig veure una que m'agradava, però de color groc, i vaig dir, no sé si me la posaré. Llavors, jo soy atrevida, però no tanto. Bueno, proseguimos. Què us anava a explicar? Estem aquí a Nico perquè, mira, abans de fer tot el viatge aquest, jo havia mirat coses de Japó i vaig mirar un temple que era molt espectacular, però no ens quedava gens dintre de la ruta. Llavors aquest cop hem quadrat la ruta per poder venir. Per això estem aquí, encara que és supermaco. Si haguéssim vingut el primer cop ens hagués encantat igual. Jo crec que ens hagués agradat igual i crec que el temple ens agradarà molt perquè no és un temple, sinó que jo em pensava que era un sol, és un seguit. I després hi ha una ruta, és que hi vam anar al Tourist Information, que és el lloc més que li apassiona més a l'Èlia en el món. Hem visitat tots els Tourist Informations que hem trobat. Perquè donen mapes. Perquè donen mapes, per això li agrada. Bueno, que anem cap al temple a veure què tal. Hem de caminar una mica, la gent normalment va en bus, però nosaltres hem decidit ser persones caminadores, com li va dir ahir l'Èlia a la senyora, I love walking. Així que ens agrada caminar, es veu, i fer 23.000 passos al dia ens encanta. Llavors ho anem a fer caminant i després anem a fer una ruta. Aquest és un pont tradicional que ens va dir la dona que havíem de venir a veure, és molt xulo, la veritat. Muy bonito. Mira quin plano, muy bonito. Muy bonito, però vale 2 euros passar pel pont, així que no passarem. Tu creus que m'has de fer pagar per passar per aquest pont? Senyor, no. Me nego a pagar per passar per aquí. Me nego. Mireu que mono, és moníssim aquest. Mira que guapo tot. Pues a ver si el veiem. L'apagons. I aquesta és igual de gran que la torre de Tòquio. €8 d'entrada. Aquí hi ha el meme dels monos tapant-se els ulls. Míralo, el meme. Surt d'aquí. Mira, estic veient aquí el cul del mono. Veu el cul. Claro. Llavors feia llum i il·luminava. Que bonic deu ser, Nou anunci d'Estrella Damm, japonesa. ¿Tú crees que ya debe haber un temple, un montón de birres? Me meo. El que més mola del temple és que està tot rodejat de bosc. I vas caminant i mira, això és el temple i de cop un bosc enorme. Impressionant. Ja hem acabat de veure els temples i hem començat la ruta a veure aquesta, que és una ruta teòricament d'1 hora i mitja. Però a veure, si no sale un oso, si me sale espero que todo esté grabado, mamá te quiero. Que anava a dir, hem vist una cosa molt guapa al temple, que era la pintura d'un drac que estava a un sostre
I aquell drac era tan gran i el pintor es va esforçar tant a fer-ho que es va quedar sense diners. I es diu que és el drac llorón. Per què? El drac plora miques. Per què? Perquè el senyor, quan es va quedar sense diners, va plorar i va començar a resar als déus que li donessin l'oportunitat d'acabar-lo. Llavors, no sé com, ho va acabar i es diu que el drac agafa l'eco. Bueno, m'estic explicant com el puto cul. La movida del drac era que on hi havia el drac, on hi havia la boca del drac, feia un eco diferent que a tota la sala. I ha sigut impressionant, feia com un eco en plan... Trrrr, i era com si el drac estigués rugiendo en català? Rugint. Vale. Mira, entres, ¿no te sientes un poco observada? Te miran un montón. Bueno, gracias por proteger el temple.